Avui som aquí en un seguit de mobilitzacions i concentracions que s'estan fent ja des de la setmana passada a tot l'estat espanyol. Avui toca aquí a Girona i no som a davant de la FUEC per casualitat. Ens trobem davant d'un bloqueig de la negociació, ens trobem davant d'una hipotètica sortida econòmica de la crisi, però no traduïda en els treballadors. Veiem com els empresaris en aquest moment sí que en els seus comptes de resultats els estan millorant, i alguns de quina manera, i no ho repercuteixen en els treballadors que ho estan fent possible. Et poden atracar de dues maneres. Et poden atracar sortint del caixer de treure diners amb una navalla, o et poden atracar introduint-te en el teu compte una nòmina de merda, una nòmina que no et permet viure. És una altra manera d'atracar, de robar amb totes les lletres. La una és amb una navalla i l'altra és amb una maleïda reforma laboral de partits de dretes, fatxes, com vulgueu dir, però que evidentment no compten sortir de la crisi amb tots, només pensen en els seus beneficis. Si la seva actitud és de xuleria, com es pot definir en molts d'aquests casos, evidentment ens estan abocant a una fractura social. Que sàpiguen que no sortiran de rosites de tot això. Que aquí, si en el carrer un de cada 4 ciutadans ja estan al límit, ells també estaran al límit i pressionarem fins al final. Ells seran tossuts en fer beneficis i en fer-se més rics, i nosaltres en fer més justícia. I el temps ens donarà la raó. L'atur de llarga durada en aquest moment és del tamany d'una població com Palafrugell. Amb els joves, un de cada 3 joves de comarques gironines està aturat, el qual no vol dir que els altres 2 estiguin treballant. O estan patint l'economia submergida, que hem detectat que aquest últim any ha crescut i de quina manera, o han hagut de marxar de comarques gironines. La meitat de les pensions a comarques gironines està per sota dels 700 euros. I a moltes llargs, l'únic diner que entra és aquest. Reivindicarem que o ens en sortim tots o aquí hi ha fractura social, i no avisarem masses més vegades. Deroguem la reforma laboral ja.